Welcome in the house of fun. Welcome in the house of fun. Comencem! Benvinguts i benvingudes al magazín. Aquesta setmana hem tingut un gran repte. Estem gravant el plató abans que els reportatges. És com si sabérem el que va passar en el futur. De totes formes, ho aconseguirem. Vinga, comencem en un tema que ens afecta a tot el barri. I fora del barri també. On has vist les farmàcies tancades últimament? Nosaltres volem saber si la gent s'entera del que passa. O sigui que en Benitxarrem aquesta setmana anem a parlar De les farmàcies. L'altre dia estava malalta, vaig a una farmàcia però estava tancada. Ah, sí? Sí, no sé per què tanquen. Ui, si estem a Benitxarrem, anem a preguntar. Les farmàcies estan plenes de cartells que indiquen que la Generalitat Valenciana no li està pagant i estan en contra de les retallades. Què penses sobre la tancada de les farmàcies? Lògicament, si no els paguen, és lògic que tanquen. Pues a mi em pareix que està molt mal, perquè no és correcte. Les farmàcies deurien estar sempre obertes i l'Estat hauria pagar tot el que deu pagar-les. Què passa exactament? Exactament, a on? Pues hem estat 29 dies de vaga perquè la Generalitat no mos pagava, Conselleria no mos pagava els diners de les receptes que mos devia. Tu què creus que podria fer-se per a solucionar aquest problema? La solució la tenen els polítics. Deurien recortar altres coses que no fossin educació i sanitat, que és el més elemental i el més important que hi ha a qualsevol part. I què es diries tu a Conselleria si estigués davant? Pues jo es diria que primer de ficar-se a fer altres coses, primer que es comencen per pagar el que se deu. Pues que pagaré tots els diners que deuen a les farmàcies i a tot el món que deuen diners. Lo bo és que mos han donat cara més en una farmàcia, però el roïn és que no hem pogut entrevistar a molta gent. Espero que us hagi servit. I així acabem amb el Benitxarrem d'avui. Adeu! ¿Sabes qué es la prima de riesgo? Quina prima? Laura o María? ¿Usted sabe lo que es la prima de riesgo? ¿El prima de riesgo? La prima de riesgo. No estoy... ¿La prima de riesgo? Pues no lo sé. Prima de riesgo. La primera vez que te encaras a hacer una cosa que no has hecho nunca. No me hagas cabrear esta tarde. ¿Nos lo puedes explicar un poco por encima? Es un... Pues no sé, algo de la economía, supongo, ¿no? Sí, me lo explicaron en clase el otro día. Es la diferencia entre el país más solvente de la Unión Europea y lo que estamos pagando nosotros. I abans de continuar, volia dir-vos que podeu enviar-nos els vostres vídeos a la nostra web magazine.com. Sí, podeu gravar coses que estiguen molt mal. O alguna cosa que estiga estupenda i que vulgueu que aparegui en el magazín. Animeu-vos! Què tenim al Maclet d'avui? Una entrevista molt interessant al grup Con Dos Tributos. Mira! Hola a todos y a todas, hoy estamos entrevistando a Manu, un músico que tiene un futuro muy rumbero. ¿Cómo se llama tu grupo? Nos llamamos Con Dos Tributos. Que hacemos dos tributos, a los delincuentes y a Mario Díaz. ¿Y nos podrías explicar a alguno de nosotros qué es un tributo? Pues por supuesto, un tributo es hacer un homenaje a un grupo pues, que ya no toca o que el artista haya fallecido, ya no exista el grupo y se le recuerda haciendo sus canciones. ¿Eres el cantante de la banda? No, yo soy el percusionista, yo toco el cajón. ¿Y por qué elegiste tocar el cajón y no la guitarra?
porque a mí las cuerdas no se me dan muy bien con los dedos, prefiero dar golpes. Y aquí venimos con la despedida. Buena suerte con el concierto de esta noche. Cuando queráis venir con vuestra banda a tocar, podéis venir. Vale, yo le comentaré a los chicos a ver si cuando ven la entrevista se animan y hacemos una entrevista con todo el grupo. I ara passem al nostre anunci col·laborador. Que no? Sha-la-la-la, sha-la-la-la. Que bonic era Benimaclet abans, Home, i ara també. I més animat. Tu sabies que el cim té més de 100 anys? Ala, tant? Ai, tots seran bellíssims. No, mira en què hem estat. Després em dius què et pareix. Sha-la-la-la, sha-la-la-la. Hola, avui estem en la secció de Simaclet en el cim. I anem a veure la mostra del llibre i del disc en valencià. Hola, què te pareix aquesta mostra de llibres i disc en valencià? Pues molt guai. N'hi ha molt d'ambient, n'hi ha diferents editorials, llibreries i tal, i és un poc la selecció i la representació de llibreries i editorials valencianes. Has vingut a comprar ací? Sí, he vingut ací a comprar llibres. I quins has comprat? Llegendes de la Ribera, d'Enric Ramiro i Eduard Bueno. Quin llibre estàs llegint? Pues estic mirant este que és de rondalles, un disc que pot ser interessant. Un altre juvenil de Raquel Ricard, perquè m'agrada molt i he llegit tots els altres llibres que hem tingut la sort que mos ho ha dedicat, perquè està per ací. Hola, bon dia. Jo tinc un amic que fa anys i m'agradaria regalar-li un llibre de més o menys 10 anys té. Quin me recomanes? Que va sobre l'Albufera i tenim aquí l'autor que el pot signar, Salbert Hernández. I ja per a més majors, per als seus pares o així, quin me recomanes? Per als seus pares? Pues mira, este que és aquí de València, que l'estic llegint jo, que és de còmics. Tenim el de Lluís Llach, que també és una novel·la que ha fet ara. Tenim una selecció que s'acaba d'editar de Salvador Espriu, una antologia de Vicent Andrés Estellés. Sobre música, quins discos me recomanaries? El Ric Rondalles, el musical, és per a xiquets i és un llibre de les rondalles d'Enric Valor. Sí. Han escrit les rondalles i així han fet música, el rap i està molt graciós. I quins altres discos ens recomanaries? Són uns xics d'ací de València que han tret ara este disc, que fan rap i es diuen Atupa. I algun altre? Pues mira, tardor, i segurament venen d'ací un poquet a presentar el disc, es diu Revolució de l'estat latent, fan així pop rock
i ara d'ací un poquet ho veureu també tocar. Pues eso esperarem. Adeu, gràcies. A tu. Yeah, baby. I like it. I fins així el nostre programa d'avui. També vull saludar a tots els meus fans que m'estan veient des de les xarxes socials i des de la tele. Un beset. I bueno, que no tinc res més a dir, que esteu convidats tots a vindre així al magazín. Ah, sí? Però si no cabem. Ai, és de veres. Perdoneu-me, pues ja ens veurem per el carrer. Adeu. Adeu. Dins vídeo. Que tenim el... Ubedum. Sí. Yeah, baby. No. A mi no. No. I fins així, no. Di Claudia, por favor, di Claudia. Espera. Muy espontáneo.